La Central per mi és la meva segona casa, artística, professional, relacional, social també. La Central del Circ dona eines per l'entrenament, la formació i la creació. És un lloc només per professionals que pot acollir els diferents punts de la seva creació. Té una sala d'entrenament molt gran, també té 4 sales de creació, a més té costat al mar. Sí, la sala d'entrenament és un espai on s'aborden de maneres diferents moltes pràctiques idèntiques. I és un punt de reflexió, de trobada, d'intercanvi a l'arc mediterrani. L'objectiu d'aquests tallers d'artista és crear altres futurs possibles en escena. La formación pasa a ser fundamental para el artista, ya que aporta nuevas y distintas perspectivas del mismo objeto de estudio y eso crea una materia enriquecedora. El risc, obrir la ment, les coses no es fan d'una manera o d'una altra, hi ha 1000 opcions per fer les coses. En els espais de creació compartits, on hi ha un vincle, on veus a l'altre, hi ha un reconeixement de l'altre i tots els prejudicis es trenquen. L'obiettivo è rompere l'immagine del circo classico e aprire un nuovo immaginario. Si en una creació no hi ha risc, vol dir en realitat que el que hem fet és agafar una recepta o repetir un patró. Llavors el risc és intrínsec a la creació. T'aventures a espais nous desconeguts i sempre que tenim experiències que no hem tingut som persones diferents. En el circ el cos és finalment un cos que està pensat per desobeir la norma. Da espacio para crear una gran comunidad y a la vez pequeñas comunidades dentro. Y sentir que hay una comunidad que te sostiene, que te empuja, que te cuida, a mí me hace ir adelante. Molt bé, doncs ja ho tenim això.